Bé, una salutació dels companys i companyes del Palau. De fet, estem a punt d'iniciar un nou curs i en aquest nou curs tothom estem pendents de que la propera setmana comencen declaracions ja i iniciem un procés judicial en el qual estan implicades 9, possiblement al final quedi 4, professors i professores de l'institut. Per tant, imagineu una mica aquest inici de curs. Convicció hi ha de que el tema del Palau no és res més que la porta d'entrada d'una ofensiva sobre tota l'escola pública catalana i així ens sentim. Convençuts de que el dia 1, 2, 3 d'octubre sobre el Palau va caure una mena de tempesta perfecta. Una tempesta perfecta amb dos poderosos arguments de l'Estat. Una, perquè allò que es va veure l'1 d'octubre, aquella brutalitat policial, s'havia de poder reescriure. I hem estat veient al llarg de mesos com l'Estat ha estat intentant reescriure el que havia passat l'octubre, i allà on la gent veia qui aixecava la porra i donava cops de porra, han intentat veure que allà hi havia una víctima d'una situació i que era el resultat d'una gran pressió de la gent. Delictes d'odi ha sigut el gran argument que s'ha utilitzat per presentar les forces de repressió com a víctimes d'una situació. I si pot ser víctima per el fet de que no li volen arreglar el cotxe, doncs imagineu ja si arribem a que fins i tot els seus fills i filles puguin arribar a ser menyspreuats o... Per tant, tocaven el moll de l'os d'aquest intent de reescriure, d'aquesta necessitat que tenien d'intentar evitar el que va ser i va estar als ulls de tothom aquell 1 d'octubre, i és que realment el poble estava volent votar, els centres educatius moltes vegades van ser els llocs d'autoorganització popular i realment va haver-hi una repressió com poques vegades hem vist per l'abast i d'aquella manera tan generalitzada. El segon element d'aquesta tempesta perfecta, que ells necessiten, l'Estat necessita explicar la resta de pobles de l'Estat perquè aquí a Catalunya hi ha un moviment per la ruptura, per una república, per trencar amb la monarquia. I això, la gran explicació, i avui hem tingut un exemple aquest matí, que donen és que no és que els catalans siguin així i catalanes, sinó que realment hi ha dos poderosos instruments d'adoctrinament de la gent. I aquí estem televisió, avui el Rivera s'ha esplaiat amb el tema, la televisió pública, i òbviament l'escola. Si poguessin suprimir aquests dos instruments, acabarien sent uns súbdites o súbdits sense més problemes. Per tant, el tema de l'adoctrinament és el segon element que ha estat permanentment lligat a la discussió del que estava passant al Palau. Ells s'han convertit aquest tema del Palau en una qüestió d'Estat. Temps sense costat, i ho dic perquè vam estar pràcticament 7 mesos sense donar resposta, entendre que efectivament allò passava sí o sí. És a dir, que no estàvem davant d'un fet, d'un malentès que a vegades es dona i que s'ha de parlar, sinó que realment hi havia un projecte al darrere. Però es va entendre i es va passar a parlar. I a partir d'aquell moment, sobre la base de l'organització de la gent a l'assemblea de professors i professores, sobre la base de l'assemblea de famílies que es va construir, sobre la plataforma que plega a nivell de Sant Andreu de la Barca entitats molt diverses, es va començar a parlar. I jo crec que a partir d'aquell moment es va començar a guanyar una batalla que encara està per acabar. Per aquesta batalla es necessita no només la gent de Sant Andreu. Dèiem que som la porta d'entrada, però que estem amenaçats, amenaçades, tots els docents i en general una escola pública que no vol renunciar i no ha de renunciar a ser un lloc de llibertat, un lloc on es desenvolupa l'esperit crític, un lloc on es debat els temes, un lloc on es defensa la llengua, un lloc com el que hem intentat construir aquests anys. Aquesta és la nostra lluita i òbviament segur que també serà la vostra. Gràcies.